alguna cosa estranya en aquests números? El màxim de joves que ha afirmat haver sofert algun tipus de ciberassetjament és un 23%, però a la vegada hi ha un 35% de joves que diu haver sigut testimoni de l'assetjament digital envers una altra persona en algun moment. Dóna que pensar, oi? Sexpreading. Les noies han patit més sexpreading que els nois. És a dir, els hi han reenviat alguna foto de caràcter sexual per les xarxes socials sense el seu consentiment. Alguna vegada t'ha arribat alguna foto i l'ha reenviada? Doncs et fa còmplice. Sisplau, trenca la cadena. Grooming. Sobretot les adolescents són les que han xatejat alguna vegada amb algun adult per guanyar-se la seva confiança per finalitats sexuals. Vigila amb qui et connectes. I com podem veure amb les dades, les noies reben més assetjament digital pel seu físic i per la seva condició de gènere que no pas els nois. Però aquí no s'acaba tot. Coneixes què és el ghosting? El ghosting és deixar algú trencant la relació a través de les xarxes digitals. Altra vegada, són les noies, en aquest cas, qui pateixen més ghosting per part de les seves parelles. I tu, t'atreveixes a donar la cara? Les dades ens diuen que les noies són qui reben més assetjament digital, però l'enquesta també ens ha revelat dades molt significatives. I és que les estadístiques ens diuen que entre el jovent de Vilassar de Dalt, sobretot en la franja d'edat que comprenen els 14 i 15 anys, hi ha una pràctica elevada de ciberbullying. Ciberbullying. Tant nois com noies han patit insults, humiliacions, xantatge, suplantació de la identitat, sextorsió i el que més, insults. Si jo et respecto, tu també.